quan l'Estat no té els instruments que tenia, ja no pot tocar el tipus de canvi, ni el tipus d'interès, la moneda no és única, per tant ja no té els instruments macroeconòmics que tenia. En canvi, cada vegada més els governs locals, no dic locals, dic que no són centrals, poden tenir instruments d'intervindre perquè l'economia estigui més animada, innovació, el que se diuen polítiques microeconòmiques d'oferta, és a dir, coses que es poden fer a nivell regional o local, per a mi regional també és local, ja ho he dit, i per tant, amb més eficiència que el govern central. Per tant, la competència aquesta de garantir el creixement econòmic amb estabilitat de preus deixa de ser una competència que siga clarament de l'Estat central o del govern central. No torneu una confusió terminològica, perquè és molt difícil sempre recordar-se de dir govern central i no estat central. I en relació a la distribució de la renda, tot i que l'impost de la renda encara existeix, també és de veres que des dels àmbits locals es poden fer polítiques que canvien o que milloren la distribució de la renda. Inversions fetes en uns llocs o per a una gent i no per a altres, per equilibrar els salaris indirectes que suposen aquestes inversions. Per tant, diríem que d'alguna manera aquesta negació a priori de que el nivell local no podia intervindre més que en la provisió de béns i serveis públics ha quedat una mica en discussió. Dic una mica per no sentar càtedra, perquè jo tampoc estic al cap del carrer i que suposa que la discussió que ja ve d'uns quants anys encara continuarà en les revistes acadèmiques. Un dia d'aquests me tindré que tornar a interessar a veure com està el pati. En qualsevol cas, volia dir que el nivell local, que és el no central, és molt important per a l'eficiència i és molt important que se faci que el que tinguem que fer ho faci bé. Tan senzill com això. Per tant, que aquesta visió, sobretot dedicada als ajuntaments, que són els súbdits de la fila i que no tenen res que dir, res que fer, que està molt equivocada i a més és perillosa perquè condueix a marginacions inconvenients, per dir-ho d'una forma suau. Després tenia el tema, i no vaig entrar en per què els poders emergents, que són les comunitats autònomes, ho han absorbit tot, perquè necessitaven omplir-se de funcions i competències i han fet una cosa estranya, i és arrogar-se la competència exclusiva en matèries que en tota Europa estan compartides amb els governs no regionals, inferiors. El nucli dur de l'estat de benestar, la salut, l'educació. En canvi, així, la Generalitat, la Valenciana, igual que altres comunitats autònomes, la creació ex novo d'un nou nivell de govern després de la Constitució ha fet que el fet de succió es produïra fins a límits absolutament dantescos i ridículs. De vegades sembla que una persona per fer de treballar en la Generalitat és més aguda, simplement per fer treballar en la Generalitat. A vegades, té poca importància el tema, però que sapigueu que sí que té alguna relació amb el que després vaig a dir. Relació pràctica. Aleshores, tenim un estat, jo no vaig centrar més que en el País Valencià perquè parlar de conjunt de l'estat sembla pretensiós, i tenim un territori en el qual ara mateix hi ha un govern autonòmic, molt potent, no potent perquè ara no tinc un duro, però molt potent, des del punt de vista de competències i de capacitat d'intervenció en la vida pública. Tenim unes coses, les diputacions, antigues, que tenen unes línies rares, que separen coses rares, com que on tenien des de València i la Riu de Alacant, o com que tienes de segon. Si Dios ha puesto a ser espadán, por algo será, quan volien ser província autònoma, i no estan vinculats a Castelló, clar. La illa partís per dos, no? Aleshores, les diputacions se van fer en el moment de la racionalització decimonònica, tal vegada tinguin algun sentit, el que va fer les línies no sé com les va fer, també en Àfrica les línies les han fet de forma molt tan curiosa, i en algun moment han tingut importància i fins i tot avui algunes diputacions funcionen relativament bé. L'exemple de Barcelona fa una feina, la fa bé, i probablement les diputacions forals de l'Euskadi i de Navarra també, per raons històriques, per la qüestió foral. Però en general, ja des de fa molts anys la gent diu que la diputació que està ahí. Sí, per distribuir diners en la pla de serveis en funció del polític de cada alcalde, perquè això justifica una estructura
política administrativa com la Diputació. Aleshores tenim la Generalitat, amb excés de competències, tenim la Diputació, i després parlarem del Guacala. I de la seva gran idea, que si ara el seu gran de motius estaria bé, no tot queda dit, però bueno. I després tenim 547 municipis, 646, que estan ahí, pues bueno, de tota la vida, des de la Reconquesta, uns termes són molt grans, com Requena, que és cabria mig país, altres són tan menudets com Cabelles Blanques, que ja no té terme municipal, tampoc que veja, que no té límit, no? Encara que el Mota diu al verme, pots fer definir el mojón i pots fer el terme municipal, però això en la pràctica és complicat. Per tant, tenim 3 nivells de govern, tant d'Espanya en general, que hi ha 3 nivells de govern, com a Alemanya i com a altres països, en altres països hi ha 2 nivells de govern. Nosaltres som els que tenim 3. Cosa que no està mal, també respon a una tradició i a una realitat plurilingüístico-nacional i plurilingüística. O sigui, que és de veres. Aleshores, què fem en la qüestió local? Com estructurem un territori des del punt de vista del govern del territori per tal que aquestes funcions que deu de dur a terme i que estan reconegudes, unes més i unes menys, però que estan ahí, les facin d'una forma eficient per al que interessa. Normalment, l'administració pública té dues coses que fer. Una, que siguem una mica més feliços, en la qüestió que depèn d'ells, hi ha altra part que és personal, és a dir, que tinguem serveis, que ens cuiden, que no ens protegen, que ens atenguen. I l'altra qüestió és, diríem, que es cuiden perquè l'economia vagi raonablement bé, perquè si va mal estem aturats, no tenim treball i és molt desagradable. Per tant, la competència econòmica i el benestar social són des dos cares d'una moneda i en les dues qüestions el territori i el govern del territori té molt que dir. Tenim això i aleshores la pregunta és i què fem? Que no ho faràs tots, no? Anem a veure com ho fem. Bé, fent les coses amb sentit comú no és tan complicat. Si partim de la base que la identitat és una cosa i el govern és una altra, és a dir, que una cosa és governar amb eficiència al territori i altra cosa és que la gent no es respecte per la seva llengua, els seus costums, els seus paisatges, sinó facilitats per expressar-se i per associar-se. I per tant, desliguem els temes identitaris molt valuosos, tornen a existir, els temes d'eficiència, de com se governa, dels resultats imputables, és a dir, del que posem a la màquina i del que pren de la màquina, que en definitiva són impostos, si són lleis de tots. Si som capaços de no juntar les dues coses, les solucions tècniques no són tan complicades. I jo crec que si ho volguem, però no volem, i jo no ho veuré, segur, se podria fer. Què és el que hi ha que fer? Doncs mira, ja et diré per què, aniré baixant, dir el que es faria i després explicaré per què. Catalunya, no perquè jo tinc especial admiració, gent raonable, que normalment fa més profit, no sempre, a les discussions que nosaltres, ja estan pegant-se fa 8 anys en les vegueries, no? Que és això, però el que és que no se posen d'acord, cosa que ens passarà a nosaltres i alguna vegada algú ho planteja. Jo ho he plantejat 4 o 5 vegades i a ningú li interessa gens ni els partits polítics que m'han invitat a ningú. Tots fugixen, diuen, això és perillós, fora. Allà s'han atrevit, encara que jo sàpiga, s'han enviat la discussió d'allò de que no quiero ser de la vegueria, jo de l'altra, els seus organismes comprensibles però estúpids, des del punt de vista que el que importa no és la identitat sinó la governació o la governança, que està de moda ara, que és una paraula que a mi no m'agrada gens. La governança és el bon govern, segons la Real Acadèmia, això ja està inventat, no? Aleshores, en Catalunya han estat discutint des de fa uns quants anys de les vegueries i jo crec que és una bona idea si se li lleva els problemes que han tingut allà i s'ha de prendre l'experiència. A mi no és que m'agrada el tema vegueries, perquè és un tema molt bonic, que es diu governació, que és el 18 i és més bonic.
I a més, si en vez de dir governació de València, li dius governació de Túria, ja tenim governació del Montgó, i del Riu, del Xúquer, t'estalvies el problema de que, oiga, que mi nombre no està. I damunt pots trobar que sempre tens 3 o 4 ciutats per repartir el joc. Per tant, anem a veure. Els ajuntaments cada vegada segueixen per menys coses, inclús els grans, perquè hi ha 3 tipus de situacions. 3. Una, municipis que pertanyen a una àrea metropolitana densa. Vol dir que estem dos pegats i que estem tots el dia menjant-nos com a gotxos, amunt i avall, fluxis, àrea metropolitana, regió urbana. Ara acaba la ciutat de València, que posa-li, per evitar susceptibilitats, que diguem la ciutat de Bacabés, perquè ningú se'n pilli. Pues no ho sé, 68 municipis i 800.000 habitants, un semicercle de 30 quilòmetres de Sagunt a Cullera, más o menos. Si agafes algunes poblacions de la Vall dels Alcans de la Ribera i t'atreveixes a, pues això, que és igual que siguem 68, que 64, que 70, però som una aglomeració urbana important que no podem resoldre els problemes que tenim si no és de forma conjunta i de cooperació. És impossible resoldre el problema del transport, el problema 50.000, el problema de la promoció econòmica, el problema de les infraestructures, si no es posem d'acord. Tindre, fixeu-se, l'antic Consell de l'Horta, jo vaig fer l'únic treball que fem a Pesa d'Horta, abans de que Ripoll mos dissolguera, per decret, perquè éramos políticos. Aleshores, eren 44 municipis, que una locura, o sigui, 44 municipis que tenien cada un la seva identitat. Els alcaldes tenen un rei de la panxa tots, no hi ha que dir-ho, no sols els alcaldes. Però cada un era rei del seu territori. Tenia la seva legislació fiscal, 44 regims impositius, 44 planificacions urbanístiques, 44 manies. Això és una bogeria. Per tant, els municipis que per raons de creixement econòmic estan ja densament configurats, vol dir l'àrea metropolitana o regió urbana de València, la de Castelló, Ciutat Ceràmica, que estan ahí tots pegats, que no funcionava i conya, això no funciona bé, funciona molt mal. La d'Alacant, que Alacant no sé per què s'empenyeix a capital de la província, mania en la província, si la província no vol dir res. I en canvi té una àrea metropolitana en la seva corona nord-oest, que sí que a més d'Alpet, Puigdemont, Sant Joan, etc. El Vinalopó, que és l'única preocupació que tenen és mirar que Alacant no s'absorbís, que això de la València que absorbís. Això és un discurs que està una miqueta allà, sobre la part de València, li fa falta coordinar-se com el mateix que a la resta dels municipis. Per molt que Rita Barberà, mi amiga, s'empenya en no saber res més enllà del terreny municipal. Que ja, el seu és la línia eixa, abans era camí de trànsit i ara és la línia. El més se li fot. I aleshores me repeteix, no és una qüestió d'opinió, és una qüestió de declaració i d'experiència personal. Per tant, quan els municipis estan configurant àrees urbanes denses, metropolitanes o quasi metropolitanes, el Samor, el Vinalopó, inclús el cordó litoral que va de Gandia fins a la Vila Joiosa de Benidorm, que és un cordó litoral, prou clar. Aleshores, això no té més nassos que fer-se a un tipus de govern comú, perquè si no, no funciona. O sigui, funciona de forma molt eficient i perdem molts milers de milions d'euros per funcionar malament. Bé, però no tot el país està format per àrees urbanes densament poblades. I doncs no, doncs anem a agafar un altre cas, la costera, que tinc a més iniciativa. O el Trient. A més són cosins germans, els dos veïns de Castella, separats per la Serra Grossa, són dos comarques molt curioses, molt boniques i molt agradables. Aleshores, a veure, Xàtiva té, a part d'una alcalde fantàstic,